Vaig ser escuder de Ser Arlan de Brapenic, des de petit. Em va ordenar ser un bon cavaller. Defensar els febles i els innocents. I vaig jurar que els defensaria. Ets en Baelor Targaryen? No. Doncs fes el favor de fotre el camp d'aquí. Sí, perdó. Com us dieu? Soc Ser Duncan Lal. No n'he sentit a parlar. Coneixes tots els cavallers dels 7 regnes, doncs? Els bons. Si em porteu fins a Gual de la Cendra, us puc fer d'escuder. Roba'm i et perseguiré amb gossos. No en teniu de gossos! N'aconseguiré. On? Uf! Vols parar de badar? Vigila'm el cavall. No sóc mosso de quadre, senyor. Et falta intel·ligència? Ja sé que sóc un cavaller de segona, però penso que podria ser alguna cosa més. Per què tracteu aquests falders reials com si fossin millors que vos? Perquè són millors. Són homes amb nom i preparació. Quines opcions tinc? Doncs cap ni una. Un estel fugaç porta sort aquí al vent. I la sort és nostra i prou? He de lluitar amb honor. Però de vegades penso que vaig enterrar el meu coratge juntament amb l'ancià. Dins de cada home n'hi ha molts altres. Sigues valent. Sigues just. Sigues alt.